Membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca han ocupat la seu central de Catalunya Caixa a Barcelona. Eren un centenar de persones i protestaven perquè asseguren que l'entitat no vol entrar a negociar amb els clients que no poden fer front als pagaments. Després de dues hores tancats dins l'oficina, Sònia Poll han aconseguit el compromís de parlar-ne, sembla ser. Doncs sí, durant més d'una hora han estat reunits la portaveu, una advocada i també una de les persones afectades per la hipoteca. Han estat reunides amb el secretari del Consell d'Administració de Catalunya Caixa. Tot just fa res, molts pocs minuts, acaben de sortir i ens acaben d'explicar que han arrencat el compromís de l'entitat de revisar els 100 casos que tenen doncs, per insolvència i que els revisaran de forma ràpida i àgil, que en dos dies els hi diran l'interlocutor amb qui s'han d'adreçar i que l'entitat revisarà aquests casos. També l'entitat s'ha compromès a revisar la política de les hipoteques titulitzades, que recordem que són un impediment a l'hora de beneficiar-se d'una possible dació en pagament. I tot això després d'una acció que ha començat a 10:45 del matí a la plaça d'Urquinaona i que ha plegat a representants de més de 15 plataformes d'afectats per la hipoteca de tota Catalunya que han vingut fins aquí, que han volgut entrar a l'entitat ensenyant la llibreta d'estalvis o la targeta de crèdit, dient que eren clients de l'entitat, però no podien accedir i finalment han empès i han pogut entrar i han demanat reunir-se amb representants de l'entitat per poder parlar amb ells.